¡Basta ya! ¿Cómo osáis criticar a Primo de Rivera y su obra? Per què no ho podem criticar? Què ha fet ell per nosaltres? Gracias a él poseéis un trabajo con el que comer y mantener a vuestras familias. Si bien España nunca habría alcanzado estos niveles económicos, ni tendríamos ni industria ni comercio exterior. Debéis un respeto y honra a vuestros líderes políticos. Un respecte? No podem guardar respecte que va destruir part dels nostres símbols catalanistes. Primo de Rivera no destruyó nada, al contrario, construyó carreteras, ferroviarias, la Camsa y tabacaleras. Com que no va destruir res? Ens va deixar sense la mancomunitat. Què passa, que Catalunya no és capaç d'autogestionar-se? No podem governar per nosaltres mateixos o què? ¡Callad! Todo lo que ha hecho Primo de Rivera y hace actualmente es por su país y por su pueblo. Ja veig el que fa pel seu poble. No podem parlar ni en la nostra llengua materna i no tenim ni bandera pròpia. A veure, noies, jo tampoc estic d'acord amb la repressió de la cultura i la llengua catalana, però sent realistes, gràcies a ell tenim un sou, un sostre i un plat a una taula. Sí, però i a quin preu? Visca la República! Visca! A ver, chicas, os guste o no, esto es lo que hay, así que dejad de lado vuestros ideales y tanta tontería y a practicar la canción, que dentro de una semana es la exposición y esto está muy verde. Noies, per molt indignades que estiguem, hem de seguir assajant. Així no arreglarem res i l'únic que fem és perjudicar-nos a nosaltres mateixes. Jo he dit que no cantaré si no és en la meva llengua. Ni jo. Molt ben dit. Sort que vam poder comptar amb el suport de polítics com Macià. Sí, sort que van tenir suport en el combat de Prats de Molló. Sabeu què? L'avi aquest sí que és un bon home. Diu que quan mori, tots els catalans tindrem una caseta i un hortet. I a més, ara s'ha fet molt famós a la presó per plantar-li cara al Primo y al rei. Tanto quejaros de Primo de Rivera, pero gracias a él ha logrado acabar con el pistolerismo generado por tanto anarquista y republicano. Perdona, però el pistolerisme va ser provocat per tota aquella colla de malparits davant del sindicat lliure. Hauria de tornar a Macià. Ell sí que va fer pel seu poble i per Catalunya. Tanto Macià, però ¿dónde está su proceso? ¿Y de qué nos sirve ahora? Però què dius? Tot el seu progrés i els seus propòsits realitzats durant la mancomunitat han estat abolits per culpa d'aquesta dictadura. Tant de bo aparegués Macià, el votéssim i proclamés la república. Sí. ¿Qué huelga? ¿Para qué? ¿Para hacer lo que anteriormente que no ha servido para nada? Yo creo que el Primo durará por lo menos 30 años. Calla, en 4 dies hi va una crisi, i brutal. I a sobre, com t'ha dit ella, la mancomunitat va ser destruïda per Primo de Rivera. I a més, ha prohibit el Barça. És que ho trobeu normal? No. Eso es algo totalmente lógico. Si lo que un equipo representa es ofensivo para el gobierno, este deberá proceder como encuentre oportuno. Y esto no lo digo porque sea el Real Madrid. Segur que no, segur. A veure, podríem discutir eternament, però des d'aquí no podrem canviar res. Hem de seguir assajant que d'aquí poc és l'exposició. A cantar. 1, 2 y 3.